sensació que si això algun dia passa tu seràs l'assessora, perquè no podíem tenir millor assessor. Va, que estan encaixonats ja tots els cavalls, els participants, Hanso Mugo, Maidrit Santos, Urdazuri, Almazora i Nova Flag. Comença aquesta segona cursa, aquest trofeu La Caixa, 1.700 metres, és la segona carrera. No hem parlat de favorits, però segurament podríem col·locar a més d'un favorit. Veiem com la de Hanso Mugo, el dorsal número 1, està al davant amb Maidrit Santos. Hanso Mugo, Maidrit Santos veiem que va darrere. En aquest cas jo crec que la favorita és Almazora, un euga que s'ha brallat sempre amb les bones eugues de la generació, però veiem de moment Hanso Mugo, com sempre, agafant-hi la punta. Veiem Almazora també ja allà amb la gorra groga. Hanso Mugo és la genet de la República Txeca, la Ingrid, aquest Hanso Mugo, el dorsal número 1. Doncs veiem aquí, llavors també tenim el dorsal 5, Nova Flag, que és un euga que sol anar darrere, té un sprint final molt bo, segurament el Raül la deixarà darrere per rematar a l'última recta. És un euga molt petita que pot doblar molt bé. Estan molt agrupats, els cavalls estan agrupats, ara potser s'estira una mica més. S'estira una mica, ha donat un punt més al Hanson. Veiem el Masora, que ja al principi ja l'està passant per fora. Veiem que de moment comencen a anar junts. Veiem Nova Flag a darrere, que ja està ella esperant segurament l'esprint final. Veiem el Masora. Això estarà aquí, potser en aquests 3 cavalls, perquè marxen. Nova Flag, Maidrit Santos veiem que ja s'ha quedat. Veiem de moment Nova Flag que va per darrere i ara esperarà segurament a la recta final la Nova Flag per poder. Veiem Nova Flag que de moment adelanta. Molt bé, sí. El Masora. I estem a la recta final, ja? Recta final de la segona cursa. Atenció, amb el gruix final de Nova Flag. Atenció que se les estan posant. Atenció que serà una sorpresa. Nova Flag, Nova Flag, el Masora, atenció, el Masora està tornant i atenció que em sembla que tindrem foto finish. Sí, claríssim, 4 i 5. El Masora, tercer, sabem que ha fet Hanso Mugo, sí, clarament. Atenció que pot ser que hi hagi